El Sant Quatre Índex Sempre va acabar de publicar un llibre molt La reina de la luna, en què vol lluitar contra tots els estereotips de gènere que avui en dia encara podem trobar en molta narrativa. I per aquest motiu, avui, a la contraportada, ens acompanya el protagonista, l'autor d'aquests increïbles llibres. Benvingut! Hola, moltes gràcies per convidar-me. Com podem veure, estem aquí amb Mo, la reina de la luna. Parlàvem de que és un llibre que vol, a part de vol entretenir, no?, en els infants, també hi ha aquest propòsit de lluitar contra aquests estereotips de gènere. Explica'ns una mica què és Mo, la reina de la luna. Bé, és un conte infantil que vaig escriure fa bastant temps, que el que vol és crear una història per ensenyar als infants, als nens i les nenes, que no tenen per què seguir tots els estereotips que marquen la societat i que tots aprenem, no?, constantment a través de diferents factors, no?, com l'escola, a través de les famílies, a través dels mitjans de comunicació, a través de les pel·lícules. Llavors, jo amb el meu estudi, perquè el llibre surt del meu treball de recerca de batxillerat, llavors que vaig fer sobre el sexisme en infància, no? Llavors jo el que volia fer era fer alguna cosa, no em volia quedar només a investigar, a llegir, sinó que volia aportar alguna cosa, crear alguna cosa que pogués contribuir, que sigui una miqueta, doncs, a millorar, doncs, tot aquest sistema d'estereotips en el que vivim avui en dia, no? Llavors, doncs, d'aquí va sorgir una mica el projecte. Jo la veritat és que ha sigut un temps molt llarg, perquè clar, això ho vaig fer a segon de batxillerat, ara vaig a segon de carrera, o sigui que ha passat molt de temps. De publicitat, oi que sí? Sí, sí, estic assistint a publicitat. I ha sigut com un projecte molt llarg. Quan vaig acabar el batxillerat, vaig enviar el compte a algunes editorials, a veure si alguna li agradava, a veure si hi havia algun interès, i vaig trobar una, amb Avidibu, que li va agradar molt, i van dir de publicar-lo, i va ser després tot un any, tot el curs passat, que vam estar parlant, vam estar treballant, tot el tema del llibre i l'edició, i la veritat és que estic molt content amb el resultat, o sigui que crec que ha sigut un procés molt llarg, però ha valgut molt la pena. Parlaves de tot aquest treball de recerca, no? Tot aquest projecte s'inicia amb un treball de recerca on tu investigues tot el sexisme, estereotips de gènere, que encara podem trobar en molts llocs, no? Un d'ells, lògicament, és en el tema de la narrativa, en els contes infantils, cada dia se'n parla més, no?, de tots aquests estereotips. N'hi ha molts, no?, imagino, i molts que ni els veiem, oi que sí? Sí, exacte. O sigui, hi ha un punt que tots estem tan acostumats que no ens adonem, i que fins i tot perquè ens és molt fàcil, diguem-ne, seguir com unes línies. Al final, els estereotips són simplificacions de la nostra vida, no? És a dir, és un sistema que a nosaltres ens permet veure el món d'una forma més senzilla. Diem, vale, una persona és així, una persona és un home, doncs això vol dir una sèrie de característiques. Una dona és així, una sèrie de característiques, no? Una persona que ve d'aquí, una sèrie de característiques. Llavors això ens fa entendre el món molt més fàcilment. Si nosaltres partim de la idea de que tothom és diferent i que no podem esperar res de ningú per qui és com a persona, no? Això realment és que ens complica, o sigui, al cap. I els estereotips al final són un recurs que utilitzem tots per com simplificar i poder com viure més còmodament, diguem-ne, no? Llavors, per això estem com molt acostumats. Llavors, a la literatura infantil és una cosa que apareix moltíssim. És a dir, evidentment, hi ha hagut molt canvi. Jo, abans de fer el meu llibre, vaig estar investigant molts altres llibres, vaig estar investigant una mica com va ser el recorregut, no?, des dels contes tradicionals i fins als contes actuals, no?, i com, evidentment, doncs, els contes més sexistes i més estereotips són els contes tradicionals, perquè, evidentment, estan fets en una època, en un període que era molt marcat per això. I a poc a poc, doncs, va desaparecer una mica. Això no vol dir que avui en dia encara estigui tot solucionat, però sí que és veritat que tots som molt més conscients i cada cop som més crítics amb això, que està molt bé. Algun exemple que te'n recordis tu d'aquesta recerca que vas fer? Sí, mira, jo per exemple vaig agafar com a conte tradicional La Ventafox. Evidentment és un conte que jo crec que ha arribat un punt que tots podem veure clarament la quantitat d'estereotips que hi ha, no?, i com es crea, doncs, aquesta figura de la dona, no?, que realment té un rol passiu dins de la història, que ha de ser com, no?, es mou perquè fan la resta de personatges, etc. Però també a la literatura actual també passa moltíssim. Vaig veure una cosa que és molt habitual i que la gent no ho veu gaire a la literatura infantil, també a les sèries infantils, i això és que hi ha molts personatges, però hi ha una enorme quantitat de personatges masculins. És a dir, els personatges que són homes o que són nens, hi ha de molts tipus diferents. Està el que és molt intel·ligent, el que és esportista, el que és molt valent, el que li agrada en els videojocs. Hi ha com moltes personalitats. I després està com la personalitat de la nena, és com la noia. Saps que tot és de color rosa, tot és així, no? I és com que no hi ha com aquesta mateixa amplitud, no? I llavors hi ha molts estudis universitaris sobre el tema, no?, de veient que la quantitat de personatges masculins a la literatura infantil és molt més gran que a la literatura, perdó, molt més gran que els personatges femenins. Llavors, clar, això fa que
al final, doncs, les nenes vegin com que potser el seu rol dins de la societat no és tan important, perquè al final qui fa les accions són els homes, no? Això és un petit exemple de tot el que hi ha, moltíssimes coses més. Anem a parlar de Mo, la reina de la luna, que tenim, també ho tenim aquí a la nostra taula avui. Són dos germans, oi que sí? Sí. Cada cop i volta troben a faltar el seu altre germà, sí, i decideixen començar una aventura en busca d'ell, oi que sí? En la, sí, recerca d'ell. Exacte. Què passa? Mira, doncs tenim, és una família, no? Tenim, són tres germans, tenim els dos que són més petits, que són el Bruno i la Liz, i després està un germà que és més gran, que té uns 18 anys o així, que és la Beth. Llavors aquest germà un dia de sobte desapareix, llavors els altres doncs es proposen doncs trobar-lo, no? Al principi pensen doncs que s'ha anat a casa o que està amagat o alguna cosa. Llavors buscant-lo, en lloc de trobar-lo ell, troben un altre personatge, que és el Ma. Aquest personatge és un noi com molt estrany, té una mica, aspecte una mica com galàctic i no saben molt bé d'on surt, no? Llavors ell els explica que ell és un ajudant de Mo, la reina de la lluna, i que s'ha quedat a la Terra perquè estava fart del que estava fent la reina, perquè sembla ser que la reina ha segrestat el seu germà perquè se n'havia enamorat. Llavors, clar, aquests tres personatges, no, doncs comencen aquest viatge cap a la lluna per intentar aconseguir rescatar el seu germà. Al final no els desvelarem, lògicament, no, perquè clar, això, s'han de llegir el llibre, per tant, no et preguntaré més com acaba aquesta història. Abans m'has explicat que aquest projecte neix a partir d'un treball de recerca, però aquesta història, no, de la reina de la lluna, d'amor, de germans, segrestat, com t'inspira? D'on sorgeix? Uf, va ser un procés molt complicat, perquè realment sembla com que al principi, doncs, escriure pot semblar molt fàcil o molt difícil, no? Depèn de com ho agafis. Jo és que vaig estar molts mesos pensant, vale, quina història vull fer, no? Perquè clar, jo després d'haver vist tots aquests altres llibres, no? Perquè d'haver estudiat doncs quines són les característiques que fan que un llibre sigui sexista, doncs hi vaig pensar, vale, una cosa que he de tenir en compte en tot moment és que tots aquests punts que jo he estat analitzant que contribueixen, no, a la perpetuació dels estereotips, jo els haig d'evitar. Llavors això era al principi, no? Què és el que vull fer? Llavors, a partir d'aquí és com ha sorgit una mica com tota la història. Realment és molt difícil d'explicar com d'on sorgeix tota la història, perquè va ser un procés potser de 3 mesos d'anar pensant, no? Llavors tenia una idea i dic, és que no em convenç. Llavors vas pensant i surt un dia, no sé, t'estàs dutxant i et ve, ah, aquesta idea, ah, que guai. Llavors te l'apuntes i dius, vale, això m'agrada. I llavors vas provant i al final doncs les construeixes una mica, no? Llavors et poses a escriure, veus a veure què queda bé, què no, què t'agrada, i està molt bé. Hi ha hagut moltes versions del llibre, o sigui, fins a arribar a aquesta, al principi era molt més llarg, vaig dir, és que és massa llarg, o sigui, no pot ser, vaig treure coses, després m'agrada molt més quan estava més curt, i bueno, moltes versions, molts exemples. I el tema dels estereotips de gènere, perquè clar, són coses que tenim molt integrades a la nostra societat i moltes vegades ni ens adonem, no? De que nosaltres mateixos som els que una mica seguim aquests estereotips. Vas haver de treure molts que tu rellegim, vas dir, ostres, potser això sí que m'estic deixant emportar per la societat, no? Sí, o sigui, potser no tant rellegir-lo i dir, ai, m'he equivocat, però sí que més anar escrivint com amb molta calma i molt veure, no? Com passa, perquè per exemple, jo no, el que vaig partir de relació amb els estereotips eren els personatges. Jo volia aconseguir personatges que fossin molt diferents, que cadascú fos ell en si mateix, i volia posar una mica a cadascú una sèrie de característiques tradicionalment femenines i una sèrie de característiques tradicionalment masculines. És a dir, que cada personatge és d'una forma, però cada personatge té com una mica, no, com aquests dos mons, doncs, que tradicionalment s'han separat, no? Per incloure, no, tot d'una mica. A més, també una cosa que volia evitar una mica era que fos tot molt extrem, és a dir, que fos tot com que es fes molt evident, perquè llavors, clar, tu et quedes amb la idea que, ah, vale, això és molt estrany. Clar, jo volia com mostrar, doncs, als nens i les nenes, doncs, això i ensenyar-los, no, doncs, mireu, això és una cosa, és una part de la nostra vida, no? I es pot incorporar a la nostra vida diària, no? I bé, la veritat és que va estar molt bé, perquè una part molt, molt interessant que vaig fer amb el treball va ser portar a algunes escoles, portar a llegir el llibre i veure què pensaven i així. I què tal? I va estar superbé, o sigui, al principi doncs vam estar parlant una mica sobre el tema, no, i tal, vam llegir el conte i després doncs vam estar parlant també i va estar superbé, o sigui, els nens van estar molt motivats i tots van veure aquestes coses, van aprendre moltes coses i crec que va estar molt bé. Veiem que la portada és maquíssima. Ah, qui l'ha, sí, fet? Doncs jo mateix, la veritat és que va ser un procés també bastant intens, perquè el vaig fer durant un estiu, vaig estar fent les il·lustracions que hi ha dins i tot, perquè clar, a mi m'encanta l'art i m'agrada molt dibuixar, però
no estic molt segur en el reny del dibuix. Llavors vaig pensar, com puc fer per fer jo mateix les il·lustracions? Perquè em feia molta il·lusió fer-les jo. Llavors el que vaig fer és que vaig fer collage, és a dir, vaig agafar cartolines de colors, amb textures, paper de diari, i vaig... tots els dibuixos són retalls de diferents cartolines. Podem mostrar alguns? Sí, clar que sí. Oi? Mira, a veure si anem a ensenyar, ja que estem parlant d'aquestes il·lustracions, m'agradaria... No sé si els espectadors i espectadors poden fixar-se en aquestes il·lustracions que... Ai, aquí les tenim. Amb collage, com comentes. Sí. I tot ho has fet tu, eh? Sí, sí. Aquí les tenim. Aquí, per exemple, una. Així ens podem fer una idea, també. Aquí, no sé. Estem aquí. Ah, aquí. Tot teu, eh? El sí, llibre. Sí, sí, sí. Ha sigut... Sí, és que jo volia fer una cosa que fos com una part de mi, llavors... Em feia molta il·lusió també dedicar-li aquest temps a les il·lustracions i tal, sí. Per quina edat és recomanat el llibre? Jo diria que uns 8-9 anys, sobretot tercer o quart de primària, és el tipus de curs al que jo vaig anar a llegir. Però vaig estar parlant amb diferents professors que el van llegir i em van dir, mira, jo crec que el millor seria aquesta edat. Llavors jo recomano més o menys aquesta edat. Però també, si un pare el vol llegir als seus fills o el que sigui, no, o sigui, no hi ha cap problema, tingui l'edat que tingui, vull dir. No és un llibre complicat en cap sentit. I on el podem trobar? Doncs mira, el podem trobar aquí a Sant Cugat, comprar a l'Abacus de Sant Cugat, perquè vaig fer la presentació ja fa uns mesos, llavors allà el tenen. I si no, es pot comprar per internet, es pot comprar a l'Amazon, a l'FNAC, a la Casa del Libro i a algunes plataformes més, però bueno, aquestes són les més importants. I ara que ja has publicat el teu primer llibre, t'animes a un segon? Tens en ment un segon llibre? Bueno, ara és que tinc molts projectes al cap, jo és que sempre tinc moltes coses al cap, llavors... S'ha de veure, estic una mica tendent al terreny a veure què faig, perquè ara ja estic fent com moltes coses, però definitivament és una cosa que ja m'agradaria fer. Doncs ja de fer, ja, digues tu com el nom correcte, perquè és polonès, és un nom molt interessant. Sí, Jacek. Jacek. Que significa, m'has dit en català? És Jacint, en català. Mira, que també avui m'ha après molt la Reina de la Luna i també... el nom Jacint en polonès. Moltíssimes gràcies per venir a la contraportada a presentar-nos el teu llibre, esperem que sigui un èxit i t'animem a escriure un segon, un altre projecte i que vinguis a presentar aquí la contraportada, sí? Perfecte, doncs moltíssimes gràcies per convidar-me, ha estat un plaer. Doncs moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui, moltes gràcies i fins la propera.